Márquez, Toni Bou, Laia Sanz, Àlex Cribiller, Sito Pons, Marc Coma, Nani Roma, Jordi Tarrés. Els millors pilots de motos del món són catalans. Casualitat? Res més lluny de la realitat. Des de Lluís Vidal l'any 1906 fins a Marc Márquez el 2019, el motociclisme català ha aconseguit més de 130 campionats del món. Quin és el motiu de tants èxits? Per què la indústria de la moto ha donat tantes marques emblemàtiques que han acabat però desapareixent? Per què s'han instal·lat tantes multinacionals al nostre país? Té això a veure amb que Catalunya visqui ara una quarta revolució industrial? A principis del segle XX es produeix a Catalunya l'anomenada segona revolució industrial, que desenvolupa sectors com l'energia, el metal·lúrgic i el progrés tècnic. El precedent l'hem de buscar encara més lluny, a principis del segle XIX, amb l'esclat de la revolució industrial basada en la mecanització, sobretot, de la producció tèxtil. És en aquest context que l'any 1903 es comencen a fabricar motos a Catalunya, i el primer en fer-ho és el taller Villalbí de Barcelona. Als anys 20 i 30 es produeix una autèntica revolució de fabricants i models, començant per les SG dels tallers Grau, les Alfa fetes als tallers Massó o les Fuster i Simó, fabricades als tallers del mateix nom. Precisament van ser les Simó les primeres motos de fabricació catalana que van guanyar premis internacionals. Després de la Guerra Civil, l'ús de la moto es generalitza, tot i les dificultats per aconseguir matèria primera de qualitat. Hi van haver uns quants industrials a Catalunya que van descobrir o es van donar compte que es havia de dotar el país d'una mobilitat. No podia anar tothom en bicicleta o tothom en burro, no? Llavors van ser uns pioners de la indústria de l'automoció. I aquesta gent, el Permanyès que van fer Montesa, o el Girós Ossa, o el Rabassa Derbi, van crear un producte que era dolent perquè no teníem materials, no hi havia aluminis, ni coixinets, ni pneumàtics, però va ser un producte que va donar mobilitat a la societat de la postguerra. Una d'aquestes marques, Mimsa, va ser víctima d'un estat espanyol ja aleshores insensible a les necessitats de la indústria catalana. Poc després d'haver fet una gran inversió per fabricar velomotors de 74 centímetres cúbics que es podien conduir sense carnet ni assegurança, el règim va canviar la llei i ho va reduir a motos de fins a 49 centímetres cúbics. Més endavant, a finals dels anys 70, la inflació i la manca de finançament de la banca espanyola van donar pas a la pujada de l'impost que gravava les motos i, per si això fos poc, també es va augmentar l'edat requerida pels diversos permisos de conducció. La indústria catalana de motocicletes va quedar ferida de mort. A Catalunya va haver un moment que hi havia més de 150 marques de motos diferents. El primer crac va ser quan totes les marques eren totes útils perquè per la qualitat que fos la que fos, però eren útils per moure's. Quan va venir el cotxe, va venir el 600, aquestes fàbriques van tenir que plegar. Marques que ara són desconegudes, com pugui ser Clua, o pugui ser Redis, o pugui ser MAF, o pugui ser Mimsa, moltes marques. Els que van subsistir, estem parlant de l'any 60, van subsistir la crisi del cotxe. Aquests que van crear el gran producte, que vam ser campions del món de trial i vam ser campions de tot, producte d'off-road, principalment producte bo, aquests, amb el canvi de règim, va entrar els japonesos i va ser el segon crac. Llavors sí que ja no hi va haver solució. Yamaha va comprar Sangles, Honda va comprar Montesa, Suzuki va comprar Puch, i van haver, els japonesos primers que van entrar va ser a través d'una marca de les que ja existien. Però com és ara Ossa o Bultaco, no ho va comprar ningú. Aquestes van desaparèixer totalment. Altres països, però, van ser capaços de mantenir la seva indústria aplicant mesures proteccionistes que van permetre a les marques locals adaptar-se per competir amb l'arribada de les japoneses. Els americans ho van saber què fer, van deixar que es morissin totes les marques, menys una, van salvar Harley, i Harley avui dia està a tot el món. Els italians també ho van saber què fer. Ells que tenien cilindrada petita van salvar la cilindrada petita. Les marques italianes, com pugui ser Guzzi, Benelli, Ducati, Aprilia, estan totes al mercat. En efecte, a Itàlia es va protegir el sector,
amb mesures com la pujada de l'IVA per motocicletes de gran cilindrada i la prohibició d'importació de motos petites. En canvi, a Catalunya, la manca d'un estat que recolzés el teixit industrial va suposar que les grans empreses japoneses s'instal·lessin al país, aprofitant la potent indústria de la moto que ja hi havia a casa nostra. Un exemple clar que explica per què avui en dia a Catalunya hi ha el 45% de les multinacionals existents a tot l'Estat. L'expilot de Rellinars Jordi Tarrés, 7 vegades campió del món de trial, és hereu de tota aquesta història. Bé, els meus inicis dintre del món del trial va ser a la dècada dels 80, en concret l'any 83-84, precisament quan hi va haver la davallada de les marques catalanes, que va ser Montesa, Voltà, Coiosa. Va ser una llàstima perquè vaig començar en concret amb Montesa el primer any i vaig haver de canviar a la marca italiana Beta. Va tindre que ser més endavant, quan jo ja vaig competir amb la marca GasGas l'any 93 per aconseguir el primer títol mundial d'un pilot català amb una moto catalana. El canvi que jo vaig fer en aquell moment que venia de Beta, bàsicament va ser per una motivació personal. Ja havia guanyat 4 títols mundials amb la marca italiana i em venia de gust córrer amb una marca d'aquí. La manca d'un estat que afavorís la protecció de la indústria catalana va comportar la progressiva desaparició de les marques centenàries del nostre país, un fet que no ha evitat que els nostres pilots segueixin dominant els campionats mundials en la majoria de disciplines. No és casualitat que aquí a Catalunya hi hagi molts pilots de motociclisme que estan guanyant campionats del món i molts participant, i tampoc que hi hagin marques nacionals. Jo crec que aquí sempre ens hem nutrit de la informació que hi ha hagut de molts anys enrere, d'indústries que han estat fent peces i produint, mecanitzant, muntant components pel sector de la moto. L'ambient de motos s'ha viscut a casa tota la vida. I això ha fet que hagin sortit un Alaia Sanz, o un Marc Márquez, o un Jordi Tarrés, o han sortit una sèrie de gent indiscutibles, un Toni Bou, si parlem dels d'ara, indiscutibles perquè la llavor no ve d'un mes, ni de 2, ni de 10 anys. La llavor és d'una vida, no? Des que va començar l'automoció fins avui, que hem estat sembrant, no? Hem estat sembrant i ara els fruits han sigut aquests grans campions que tenim actualment. Avui, Catalunya torna a ser una de les regions europees punteres en la quarta revolució industrial, la de les startups tecnològiques. I això és així, perquè en el seu moment ja es van fer les 3 revolucions industrials anteriors. El que ha passat al sector motociclista és només un dels exemples de com els catalans hem hagut de lluitar en contra del nostre propi estat i reinventar-nos contínuament. Perquè la història de Catalunya és la d'un poble obert a la producció i el comerç amb altres pobles del món. Gent que sempre ha hagut de treballar dur per guanyar-se la vida i triomfar.